Sí. La veus clara, no? Cuidado la bomba, Vinga, va. Vinga, aquesta no sé, ja. Clarament. No el pico, eh? L'agafes tu. Sí. Carla. Sí. Vinga, va, ja. És difícil, eh? No fas la família. La família, sí. Ja la sé, bé. Música. Sí. Música. S'ha pensat. I així. Això és fàcil, no? Però tenim... Fàcil. Bueno, també és com una merda. Que no sé si és rebet, però no? Però tenim el sushi. Sí? On te l'has viu? Play? Escolti tu. Sí, play. Ho matarem. Totalment. Rafa, te quiero. Aquí el tarro. Malcom. Malcom. És que si no... Sí, no. Està bé. Mare, mare. Què fet tu, Carles? Fica mal tu, perquè ja no miro. Aquest fet, cosa... Grande. Sam. Un Panita. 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 Panita, no la vas que tenia, eh? Sí. Buena muñeca, eh? Dos partidos. No, cuidado. Sí, que la haga de lo más. Sí. El igual ahora. Telèfon, cuidado, eh? Uf, telèfon, ojo. Telèfon, xuxi. Xuxi, xuxi, xuxi. Fela. Ja. Ara que em pot... Sí. Em mates. Sí? Sí. Ah, que... Què és aquí? No sé. Huevos, eh? Aquest, el campeón, no? Sí. Arturito. Arturito... El King. Fon. Sí. Fon. Sam Poc. Sí, Samo... Un primer? La cara. Sí, la cara que és... No és fàcil, eh? No és fàcil, eh? Això no és...